La parròquia de Santa Maria ofereix un servei de distribució solidària d'aliments a les famílies que més ho necessiten, una acció en la que també hi col·laboren la parròquia de Premià de Dalt i moltes altres institucions i entitats, a més dels voluntaris. L'espai on es fa la distribució, però, s'ha quedat petit i la parròquia ha expressat la necessitat de realitzar-hi obres. L'Ajuntament està donant suport en aquest projecte, que de fet es va coure amb una taula d'inclusió a Premià de Mar en la que es van unir totes les entitats, i donem suport a això per aquest fet, per poder donar un servei cada cop millor. L'objectiu d'aquest centre és primer unir esforços amb totes les entitats que fan repartiment d'aliments i després poder dignificar el servei. L'Ajuntament de Premià de Dalt col·laborarà amb 30.000 euros en aquest projecte, una acció que ha estat molt ben valorada per part de la parròquia. L'alcalde Josep Triadó ha agraït personalment als voluntaris la seva feina i el mossèn de Santa Maria també els ha volgut dedicar unes paraules. Agrair a l'Ajuntament de Premià de Dalt tota la feina que fa a favor dels més necessitats dels nostres municipis i agrair també a tots els voluntaris, que són més de 100 voluntaris que treuen temps de la seva vida, la seva família, el seu treball per estar al costat del que més pateix. 250 famílies, 1.250 boques, és el que atenem mensualment i són 2 tones i mitja d'aliments setmanalment. Doncs mira, les altres entitats són, de fet, Càritas Diocesana de Barcelona, el Banc d'Aliments, a la Creu Roja, a l'Església Evangèlica, hi ha tota una sèrie d'entitats que col·laboren amb nosaltres i llavors, degut a això, podem tenir una quantitat de coses que es poden fer i que sense la seva col·laboració tampoc seria possible. Però la distribució d'aliments no és l'únic servei que ofereix la parròquia, sinó que també es fan jornades de reforç escolars, es disposa d'un casal d'integració, així com també de servei de dutxa i bugaderia, entre d'altres. Totes les activitats van dirigides a ajudar els que més ho necessiten i a fomentar la solidaritat. A nivell humà, molt positivament. Tota cosa solidària que es faci... Mira, et diré un exemple que em va quedar molt gravat. De la Neus Català, una persona que va venir un dia aquí al poble, i d'ella em va quedar gravat, que va dir, unes paraules d'ella són que la solidaritat és el que fa que bellugui el món. El projecte d'obres contempla l'ampliació de la planta on es realitza la distribució dels aliments. Tot encarat a dignificar aquest servei i garantir l'anonimat i la comoditat dels usuaris.